El Parc de Can Soleil i Ca l'Arnús podria esdevenir un parc de les arts. Aquesta és, si més no, la proposta de l'Associació de Cases d'Innovació, Cultura i Art de Catalunya, que ara s'ha formalitzat amb la signatura d'un conveni amb l'Ajuntament de Badalona, un acord d'intencions. La voluntat és recuperar aquests edificis buits del parc i donar-los un ús cultural que contribueixi a la dinamització del municipi. Per parlar de tot plegat, nosaltres avui tenim aquí a l'estudi, ens acompanya l'Andreu Mas, un badaloní que, a més, és vicepresident de SICAC. Molt bon dia. Hola, molt bon dia. No m'equivoco, si dic badaloní? No. Sí, badaloní des que vaig néixer, no dic de tota la vida, perquè té unes altres connotacions. Per tant, no hi ha dubte. D'on sorgeix el projecte de Can Soleil i Ca l'Arnús com a parc de les arts? A veure, nosaltres, abans de la pandèmia, agafem un edifici a Barcelona. És un edifici que està als carrers Enric Granados amb Rosselló. Són 2.500 metres quadrats d'una antiga fàbrica modernista que feia imagineria religiosa, que havia estat tancada durant 40 anys, que s'estava caient a trossos, i fem tot un procés de rehabilitació que financem amb fons propis per donar-li un ús cultural, i el financem a partir de la creació d'esdeveniments. I en aquest espai de Casa Rius han passat empreses tan importants com Google, TikTok, Aicos, SEAT, a finals d'aquest any passarà Volvo, Cervezas Alhambra, moltíssimes empreses, i amb els diners que han generat aquests esdeveniments, nosaltres hem reinvertit, diria que un 90 i pico % del capital obtingut en la rehabilitació d'aquests espais i en la creació d'activitats culturals. Fa molt poquet hem convertit una part d'un dels espais en un cinema. O sigui, aquesta reconversió és gradual? Es va fent de mica en mica? És gradual, s'ha fet des de ens vam haver de menjar la pandèmia i, diguem, quan hem pogut fer allò que realment volíem ha estat a partir del febrer-març de l'any 2021. Aquella era per nosaltres una prova de si aquesta idea que tenim al cap com a fundació de recuperació del patrimoni material i immaterial de Catalunya era o no era possible. I Casa Rius ens ha demostrat que és possible, que es pot autofinançar, que senzillament el que hi ha d'haver és un projecte clar, amb uns timings clars, i en aquests moments nosaltres estem gestionant un altre espai a Barcelona que està darrere el Paral·lel, que es diu Casa Montjuïc. Estem en negociacions amb altres espais dins del territori català. Estem amb algun acord amb alguna entitat que té les seves pròpies dinàmiques, però en les quals nosaltres contribuïm a accelerar-les, diguem-ne. I què passa? Els 3 socis fundadors, tres dels 4 socis fundadors d'aquesta fundació, inicialment associació i posteriorment fundació, som de Badalona. I vam dir, home, ja que som una gent de Badalona que està fent coses a Barcelona, per què no les fem a Badalona? I a l'últim trimestre de l'any passat vam començar a treballar molt discretament per veure si era possible la recuperació dels espais de Ca l'Arnús per donar-los aquest ús i vinculat al món de la cultura, vinculat al món dels esdeveniments, amb el màxim respecte a el que és la realitat del parc com un espai mediambiental que s'ha de preservar per sobre de tot, perquè té unes característiques úniques, i que, a més això, contribueixi a projectar Badalona a l'exterior. I això és perfectament compatible amb altres usos de l'espai, del conjunt de l'espai del Parc de Ca l'Arnús i Can Soleil, i també és perfectament compatible amb altres projectes de dinamització i projecció a l'exterior de la ciutat. En quin punt es troba ara mateix el projecte? No? Perquè en teníem coneixement en una entrevista al programa Badalona 360, sí. De la mà de l'alcalde Rubén Guijarro, però no sabem en detall exactament en quin punt es troba aquest acord, quines són les següents passes a fer i què implicarà per aquests 3 equipaments que hi ha en desús des d'hores d'ara i des de ja fa anys, lamentablement, dins del parc, no? L'acord que nosaltres tenim, hem signat un conveni, el que se'n diu un conveni d'intencions. Aquest és un pas legalment necessari per arribar a una cessió d'un espai públic. Una cessió d'un espai públic a una fundació es pot fer legalment, i ja s'ha fet anteriorment a Badalona, com sota un criteri
excepcionalitat i discrecionalitat, és a dir, no és una cosa subjecta a concurs públic des d'un punt de vista legal. Seria un exemple similar al de la CASI. Seria un exemple similar al de la CASI, exactament igual, perquè es va fer també un conveni d'intencions, amb una diferència. A la CASI l'Ajuntament hi posa 3,5 milions d'euros, en aquest projecte l'Ajuntament hi posa 0 euros. Seria SICAC qui es faria íntegre responsable dels costos de rehabilitació dels 3 immobles. Sí, la Fundació SICAC es converteix en responsable de la recuperació dels tres espais, de la part interior i de les parts exteriors. Cal dir que des del punt de vista exterior els 3 edificis, perquè els hem anat a visitar, no presenten problemes estructurals. La Torre Arnús, que és la que està més malmesa, s'hi van fer actuacions d'urgència a nivell de recuperació de part de la bóveda catalana que hi havia, s'hi van fer operacions per grapar, de fet si es va, i es pot veure, està grapada la casa per fora perquè s'estava obrint, s'estava movent, i la que està en força bones condicions és la Casa Clara. De fet, es va fer una Open Night, si no recordo malament, fa 2 anys. Una Badalona Home Design, no? Una Badalona Home Design, perdona. I la que està segurament en pitjors condicions és la que havia estat l'escola de Lola Anglada. Està calculat el que costaria la reforma d'aquests 3 espais? No podem saber la xifra exacta, el detall. Estem parlant de molts milions d'euros, això ja sí que és bastant evident, però no ho podem dir exactament per diversos motius. Una, perquè nosaltres sí que hem fet una visita interior per valorar si els espais eren recuperables o no. Els espais són recuperables, no demà, a llarg termini, amb una inversió a llarg termini, amb una inversió calculada a llarg termini. Com de llarg aquest termini? Estem parlant de com a mínim entre 15 i 20 anys per poder recuperar la inversió feta. O sigui, estarien rehabilitats aquests 3 equipaments d'aquí a 15-20 anys? L'objectiu és aconseguir una sessió municipal en la qual nosaltres ens fem responsables de la rehabilitació, de la dinamització, de posar en marxa els equipaments, de donar-los uns usos culturals i en aquest espai de la concessió, que després pot ser o no prorrogable, aconseguir recuperar la inversió feta. Si la inversió aquesta es farà en 5 anys, en 10 anys o en 15, en aquests moments això només se sabrà quan ens posem a dintre i comencem a donar-li un ús. I la concessió de quants anys seria d'aquests espais? Això sí que està... D'allò que acordem amb l'equip de govern actual o futur, en el moment que això passi els tràmits que ha de passar. Nosaltres hem de preparar unes memòries econòmiques per poder preparar aquestes memòries econòmiques que dictaminin el temps de retorn que és necessari. Doncs s'ha de fer una inspecció força més a fons de la que hem fet, perquè no estàvem facultats per fer res més que no fos una inspecció visual, i això és el que hem fet. Possible recuperació? Ho és. Possible, per exemple, obrir Casa Clara amb el termini de 2-3 mesos? Possible. Molt possible. Això és immediatament. Vull dir, a l'estiu podríem estar gaudint i utilitzant amb una finalitat cultural la Casa Clara? De fet, la nostra idea és, si ho acordem així amb la comissió paritària que estableix aquest conveni que s'ha de posar en marxa i que la nostra intenció és que es pugui posar en marxa la setmana vinent, i així ho traslladarem a l'alcalde, la nostra intenció seria fer un acte per festes de maig. Mare meva, quina celeritat, no? Discreció fins al moment, i ara es dona a conèixer un projecte que podria tenir un retorn important de cara a la ciutadania, perquè tots aquests usos acabaran retornant de cara a la ciutadania. Vull dir, allò que s'hi faci serà públic també en aquest espai. Sí, quan es parla d'una cosa que ja et dic ara que sortirà, que és perquè diguem-ne ja ha sortit, que és la privatització de l'espai públic, no estem parlant d'una privatització de l'espai públic, estem parlant d'una recuperació de l'espai públic per part d'una fundació, que una fundació té un caire d'interès general, després ha de ser declarada d'interès general, però de per se una fundació és una entitat sense ànim de lucre amb una finalitat d'utilitat pública. Després,
ha d'anar i demanar al govern de l'Estat o la Generalitat, crec que és el govern de l'Estat, el reconeixement d'entitat d'interès públic, que per exemple fa poc l'ha aconseguit l'Orfeó Badaloní, i aleshores, en base a aquests criteris, hi ha tota una sèrie de coses que es poden fer que tenen el seu ritme. Per tant, si no he entès malament, la intenció és tancar conveni de cara a la setmana que ve? No, el conveni està firmat. El conveni d'intencions. El conveni d'intencions està firmat. Aleshores, el conveni d'intencions estableix que es crea una comissió paritària entre la Fundació SICAC i el Govern Municipal de Badalona per poder arribar a un acord sobre, i per anar de manera permanent, perquè aquesta comissió, si no recordo malament, pel que es va parlar en un moment amb el govern, es reuniria cada 15 dies per fer un seguiment absolutament allò impecable i estret de què és el que s'hi fa i de com es fa aquesta rehabilitació. No tots els edificis tenen les mateixes necessitats de rehabilitació. És a dir, tornar a deixar Torre Arnús com estava abans de l'expropiació, jo diria que és una feina titànica, entre altres coses, perquè ningú ens sap dir on són els mobles, els bustos, etc., tot el que hi havia dins de la casa. Que allò va passar a mans també de... No ho sabem. O de l'antic propietari. No sabem si això entrava dins el paquet de l'expropiació, perquè no ens ho han sabut dir, No sabem si això està dins el paquet de l'expropiació. Sí que sabem que no està en el Museu Municipal de Badalona, perquè ho hem consultat al museu i no hi és. I, per tant, no sabem si aquelles coses que tenien un valor patrimonial important a l'interior de la casa se les va endur la família Arnús o no. Si se les va endur la família Arnús, nosaltres ens posarem en contacte amb la família Arnús. I la intenció és recuperar-ho i poder-ho tornar a ubicar en aquell espai originari? La intenció és que recuperi al màxim, que la restauració de la Torre Arnús sigui al màxim de fidel al que era originalment la torre, perquè és la que patrimonialment té un valor en l'interior i en l'exterior més important. La Casa Clara és dels anys 40-50, per tant té un valor patrimonial més, entre cometes, relatiu, i el tema de l'escola La Langlada té el valor patrimonial que té. Penso que les tres estan considerades Becil. El que passa és que, o sigui, jo gairebé us convidaria, de fet ho farem, a que vingueu a veure l'interior dels tres llocs i al·lucinareu molt. Vull dir, allà s'han fet des de ritus satànics fins a qualsevol cosa, està destrossat. Quan es podran visitar? En el moment que acordem amb l'Ajuntament de Badalona que això es pot visitar. Fem una repassada als usos que ha previst la Fundació per cadascun d'aquests espais. Aquests sí que són uns usos que tenen l'aval de l'Ajuntament, entenc, Correcte, sí. La Casa Clara, que és l'edifici que de cara ja al mes de maig podríem fins i tot tornar-hi a entrar. Un espai que no fa tant, si més no el seu exterior ja estava en ús, perquè allà es feien els parcs ambientals, les jugateques ambientals que tenien lloc al parc, en aquesta última etapa, i que ara diria que no continuen, sí que ho fan aquí al parc del Turó de l'Enric, ara no em sortia. La Casa Clara ha de ser seu de l'Escola d'Arts Escèniques de Badalona. La nostra intenció, el que està recollit en el projecte que nosaltres vam entregar a l'Ajuntament, són els usos finals de les cases. I per això t'ho matitzo. Perquè fins que no podem fer que cada casa tingui l'ús final que ha de tenir, segurament entremig hi haurà una etapa pont en què la primera casa que es posi en marxa tingui una combinació dels usos diferents que tenim previstos fer en cadascun dels llocs. I em penso que això és bastant lògic d'entendre. Nosaltres, finalment, volem que la Casa Clara sigui una escola vinculada a tot el tema d'interpretació, som una ciutat bàsicament d'actors, actrius, de gent que treballa vinculada al món del documental, al món del cinema, i tot això a la ciutat no té un espai, a mi se'm fa bastant increïble. Aleshores, l'objectiu és que aquesta casa tingui aquest ús, que primordialment es dediqui a les arts escèniques, que no és només teatre, sinó que també és, per exemple, tot el tema de dansa. I amb el tema de la dansa tradicional, amb la dansa d'arrel,
doncs aquí potser podem ajudar l'Orfeó Badaloní, que fa pocs pocs mesos, s'ha quedat sense un espai. Quin espai ha perdut l'Orfeó? L'espai que hi havia al carrer Enric Borràs, que era un espai de titularitat privada, doncs el van haver de deixar per una qüestió econòmica, i les opcions de suport municipal que hi havia, doncs l'Orfeó va considerar que no eren viables, per la informació que jo tinc. Per tant, una de les coses que nosaltres volem fer, perquè nosaltres volem que la majoria d'entitats d'aquesta ciutat hi estiguin vinculades en aquests espais, és parlar amb ells i dir, escolta'm, necessiteu espai pels assajos de l'Esbar, Sant Jordi? Una casa d'entitats, no? O una casa de les cultures, que també s'havia parlat en altres ocasions. Sí. Però ja et dic, l'objectiu final és que aquesta casa en concret sigui dedicada al tema de les arts escèniques, en totes les seves variants. També és veritat que si ens fixem en una altra de les cases, l'antiga escola Artur Martorell, que aquesta, no sé si es calcula doncs, que necessitarà molt temps per acabar de completar la seva rehabilitació o no, però aquesta hi ha previst que hi hagi la recuperació d'un antic projecte que ja tenia previst la ciutat de Badalona, tot i que a una escala més local, no? La Casa del Còmic i la Il·lustració de Badalona. Correcte. La idea és recuperar l'Artur Martorell per complir un compromís que, no l'Ajuntament, que aquesta ciutat té amb els creadors del món del còmic i de la il·lustració, que és una cosa per la que hi ha molta gent que ens hem estat barallant molts i molts anys amb diferents governs municipals de diferents colors polítics, i la idea és que pugui acollir doncs, des de tallers artístics, que hi hagi una part que estigui habilitada com a sala d'exposicions, més centrada en tot aquest món de la il·lustració i del còmic, i en la part que es pugui, amb aquells usos que tenen a veure amb el món del còmic i el món de la il·lustració, que també estan vinculats a la tecnologia, a la innovació, perquè ara ja s'està fent molta cosa directament amb intel·ligència artificial i amb altres tipus de tecnologies que ja no és només dibuixar directament sobre paper. I quin és el paper que se li guarda a la Casa Torre Arnús? Torre Arnús, en aquest sentit, seria l'espai més noble i, per tant, seria l'espai que hauria d'acollir presentacions de llibres, exposicions, actes, diguem-ne, més regis. Seria on nosaltres traslladaríem la seu de la Fundació SICAC, que passaria d'estar a Barcelona a estar a Badalona, i on els convenis que nosaltres anem tancant per gestionar altres espais s'assignarien allà. I seria l'espai central on es podrien fer uns usos més polivalents. Comentar també que el que tenim previst en el primer espai que puguem recuperar, tot i que l'objectiu final, perquè és el que té més espai, és poder ubicar en la que és la casa B de la Lola Anglada, seria que hi hagi un espai per les associacions de veïns de l'entorn, per les entitats que treballen en l'àmbit de la cultura, perquè comparteixin un sol espai i això provoqui un treball transversal i sinergies també entre aquestes entitats locals. I sinergies locals, que faci que les entitats que estan més envellides puguin beneficiar-se d'una entrada de sang jove. Això seria la casa B de l'antiga escola Artur Martorell. A banda d'aquest projecte, que també inclou tant a la casa B, si no m'erro, com a la Torre Arnús, espais dedicats a la gastronomia, cosa que també canviarà una mica la dinàmica del parc. És veritat que hi ha altres espais extramurs, per dir-ho d'alguna manera, al parc, que aquest projecte inicial de la Fundació també havia previst, com seria la rehabilitació de la Pier o de l'antiga escola Lola Anglada, no? Això per ara queda fora d'aquest acord amb l'Ajuntament? En aquests moments sí, perquè en el cas de l'escola el que se'ns ha dit des d'ensenyament és que ja hi ha molt avançat els acords perquè es facin les reformes que pertoca a l'escola. Nosaltres allà el que volíem fer era intentar desenvolupar algun tipus de grau de formació professional vinculat a tot el tema cultural, digues-hi audiovisual, de moltes menes, i a temes de projectes d'innovació. Fins i tot havíem parlat d'una cosa que nosaltres en diem banc d'inversors, on empreses que es dediquen al món de la cultura poguessin presentar davant d'inversors regularment els seus projectes,
i això necessita d'unes determinades dinàmiques que creiem que aquell era un bon espai per fer-ho, perquè els altres en aquests moments doncs, no presenten aquestes característiques pel que fa a l'interior dels edificis. Potser és part d'un ús que podem reconvertir, aquest de presentació d'inversors, a Torre Arnús. I per una altra banda és la Pier. La Pier és una... No la Pier, o sigui, els músics d'aquesta ciutat, entre els quals ara ja no, diguem-ne, no n'estic en exercici, o estaria en un exercici latent només, una reivindicació que els músics d'aquesta ciutat tenim. Jo ja tinc 53, perdó. Locals d'assaig, no? Un espai on poder tocar. Quan jo en tenia 20, jo vaig anar a visitar l'Escorxador diverses vegades, amb diversos regidors de cultura, amb diversos tècnics de l'àrea de cultura que avui ja no hi són en aquest Ajuntament, i amb regidors que ja s'han jubilat, per anar a fer-hi allà uns usos vinculats al món de la música. I, de fet, amb altres usos, amb l'associació de la qual vaig tenir la sort de presidir, que es deia Joves Conspiradors, allà vam arribar a gravar un curtmetratge, que finalment no va poder veure la llum perquè el director que el va rodar va morir. Andreu, si et sembla, anem a mirar de girar una mica la truita i ampliar aquest debat, perquè ens està escoltant des de ja fa una estona també a l'altra banda del telèfon amb Francesc Alfambra, que és membre de la plataforma Defensem Cal Arnús, perquè finalment sembla que sí que es podria evitar la construcció de nous pisos al parc. Almenys així ho assegurava l'alcalde Rubén Guijarro, que explicava que el govern local treballa en una permuta total dels terrenys de l'empresa Direxis. Molt bon dia, Francesc. Hola, bon dia. Francesc, com valoreu aquesta notícia que una mica venia lligada de la mà també d'aquests nous usos i la recuperació que es vol fer d'aquests edificis emblemàtics que ara comentàvem amb l'Andreu? Bé, en principi la valoració és molt positiva, però abans també voldria felicitar la iniciativa d'Andreu Mas perquè després de 23 anys d'abandonament dels edificis de Cal Arnús calia prendre la iniciativa i fer quelcom que dignifiqui aquest espai. Però veig que hi ha un parell de coses, recomanacions, que estaria bé tenir-les en compte, que en el seu dia també ho vam parlar. Un és el pla d'usos de Cal Arnús és un procés participatiu pendent, que encara està per fer. Potser caldria també incentivar en aquest pla d'usos aquest nou projecte per, diguéssim, fer-lo més participatiu. I l'altra recomanació és que el parc de Cal Arnús necessitaria un tractament museístic degut a que és l'últim reducte de la Badalona noucentista i un d'aquests espais, sobretot la Casa Peiral, Arnús, hauria de tenir un espai permanent d'interpretació d'aquesta Badalona noucentista que ens sembla que és important que el museu pugui intervenir d'una manera permanent en aquest espai. Heu pogut parlar... Francesc, anava en el tema pisos. Heu pogut parlar amb representants del govern sobre aquesta negociació de permuta que explicava l'alcalde que estaria avançant a bon ritme? Bé, bon ritme tampoc no és exactament la paraula, perquè recordo als oients que el juliol, la Junta de Govern de juliol de l'any passat, on es va retirar l'acord de donar llicència d'obres, han passat 9 mesos i des d'aleshores s'està escenificant una negociació amb la direcció de Direxis Tubsal. Per tant, durant 9 mesos no s'ha informat res i crida una mica l'atenció que a un mes de les eleccions s'esbombi aquesta notícia, que ja he dit que és molt positiva, però cal que es confirmi. I l'altra cosa és també saber l'abast d'aquesta negociació, saber els detalls, com per exemple, quan Tubsal va comprar, Direxis va comprar per 1,5 milions aquest solar, aquest sòl urbanitzable, ara la direcció, la gerència, no fa gaires mesos, va dir que demanarien 6 milions. O sigui, volen multiplicar per 4 la tacada especulativa, que tampoc hi ha d'haver un justipreu, hi ha d'haver una negociació raonable, que l'Ajuntament no faci perdre, diguéssim, beneficis a l'empresa, però tampoc que sigui una estafa com aquesta de demanar 6 milions d'euros. I l'altra és garantir... Vols dir que seria una permuta econòmica i no pas una permuta d'un solar per un altre?
on edificar. Sí, però la permuta ha de ser també, diguéssim, ha d'haver un criteri de proporcionalitat en el valor real del sòl. Vull dir, també, o sigui, la permuta pot ser igualment per un valor de justi preu, diguéssim, però també pot ser un valor sobrevalorat o d'un preu sobredimensionat que ja sabem que hem de tractar bé a l'empresa insígnia badalonina, a la joia de la corona badalonina, però tampoc no justificar una tacada excessiva en el tema de la permuta, sinó un justi preu, com és natural. Aleshores, també hi queda un altre dubte a resoldre, i és que les antigues oficines de la concessionària Ford han de ser integrades també dintre el parc, no quedar com a una zona edificable. Penseu que en aquests 23 anys hem perdut més de 2 hectàrees de parc entre l'escola Lola Anglada, el dipòsit de materials de l'àrea metropolitana de Barcelona, els blocs de pisos que es van fer, l'institut, els barracons. Cal recuperar al màxim cada metre quadrat del parc i promoure que la declaració de bé cultural d'interès nacional arribi fins al mur perimetral, al barri d'entrada i a la font ornamental que hi ha. De fet, estem pendents encara d'aquesta declaració, no? Dic que estem pendents encara d'aquesta declaració i que ara ja es podria, una vegada s'acabi de tancar aquesta permuta, ampliar a tot el recinte del parc com entén l'imaginari ciutadà, no? Diríem. Exacte, aquesta seria la lletra petita que hauria d'aclarir aquest gran titular tan positiu que ho hem de celebrar tots plegats, tota la ciutadania badalonina, com una conquesta de la lluita ciutadana i ecologista, però aquesta lletra petita també s'ha de llegar molt curt, perquè si es fa la permuta però es fa amb un preu desproporcionat, si no s'amplia el bé cultural d'interès nacional al mur perimetral i als elements arquitectònics que conformen l'entrada emblemàtica més històrica del Passeig dels Plàtans, que va parar a la font, a la cova ornamental, doncs estaríem celebrant una victòria a mitges. És a dir, caldria garantir aquests petits, no tan petits detalls que l'alcalde, òbviament, haurà d'aclarir en el seu moment. Doncs Francesc Alfambra, de la plataforma Defensem Calarnús, moltíssimes gràcies per haver-te sumat a aquest debat sobre el Parc de Calarnús i quin ha de ser el seu ús i futur. Que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Bon dia. Bon dia, Francesc. Andreu, vosaltres abans em deies que heu treballat amb les entitats veïnals, també amb la plataforma, per quin ha de ser aquest futur del Parc de Calarnús i del Parc de les Arts, de Can Soleil i de Calarnús. Veieu, imagino també amb bons ulls, que no s'hi construeixin pisos, si és que això acaba sent així, que esperem. Evidentment, és una cosa que nosaltres veiem amb bons ulls. Nosaltres fa mesos ens vam reunir amb la plataforma Salvem Calarnús, amb la FAP, vam convidar diverses associacions de veïns de l'entorn, algunes van poder venir, altres no. Per exemple, sé que l'associació de veïns del centre que no va poder venir, després no hem tingut l'oportunitat d'anar-los i explicar en persona i sé que estan molestos i els hi demano des d'aquí disculpes i de fet ja hem fet les passes que pertoquen per posar-nos en contacte amb ells. No són els únics amb els quals ens queda per parlar. De fet, a mi m'hagués agradat que l'oposició no s'hagués hagut d'assabentar pels mitjans, sinó que li haguéssim pogut anar a explicar, perquè aquest no és un projecte ni d'aquest govern ni de cap altre, aquest és un projecte de ciutat, que senzillament ha trobat uns ciutadans disposats a remengar-s'hi, ja està, que més venen d'una experiència d'èxit que han demostrat que és possible fer-ho, malgrat que a algú li pugui semblar que tot això, per part nostra, és fer volar coloms, com fa una estona m'ha dit un tertulià anterior de dir, bueno, veig que encara no has perdut la fe. Bueno, hi ha dues maneres d'actuar davant d'aquesta vida, és fer coses o criticar-les, tenir fe o agafar la fe i aplicar-la. Nosaltres tenim fe i l'apliquem, i aquesta és la nostra manera de ser. I això és el que fa que les coses canviïn. Per un altre cantó, sí que volia comentar en relació als comentaris que ha fet el Francesc, que són coses que en el seu dia se'ns van transmetre i que són coses que nosaltres hem recollit.
i que no les he comentat, però és que n'hi ha moltes més. Hem quedat, per exemple... Ens hem quedat curts, però és que no teníem molt temps. Sí que és veritat que preveieu també, per exemple, un punt lila, més vigilància. Un punt lila, un tema de seguretat en el parc, doncs si ha de ser compartida, que sigui compartida. Et diria fins i tot que l'aplicació d'un concepte d'urbanisme en femení per evitar que hi hagin zones fosques, etc. Vull dir, hi ha moltes coses que acompanyen això. Però sí que m'agradaria dir-ne una que és una novetat, et diria pràcticament d'ahir a la tarda, que és que des de la Fundació SICAC hem decidit que activarem, si pot ser abans de festes de maig, un consell participatiu en el qual demanarem que hi siguin tots els grups municipals, perquè d'aquesta manera també hi pugui ser l'oposició i tingui informació directa, que hi siguin les entitats veïnals, les entitats culturals, que hi siguin empresaris, que hi siguin persones a títol individual que es mouen en l'àmbit de la cultura, en l'àmbit social i del medi ambient, perquè ens assessorin i ens diguin com volen que sigui el parc. Com volen que sigui, no el parc, perquè nosaltres sobre el conjunt del parc no actuem, aquestes construccions sobre les quals nosaltres sí que actuem. I veure de quina manera podem fer compatibles les diferents visions que pot tenir tothom amb aquelles que nosaltres considerem que són les que s'han d'aplicar per poder fer que aquestes cases siguin sostenibles econòmicament. Jo crec que arribarem a un acord, perquè el que diu el francès de que sigui un centre d'interpretació noucentista, nosaltres ho compartim plenament. Quan es podria materialitzar un acord ja, diguéssim, garantista? Això hauria de passar pel ple amb el govern de Badalona. No ha de passar, que jo recordi, no ha de passar pel ple. De fet, nosaltres adreçarem avui una carta al Departament Legal de l'Ajuntament de Badalona perquè ens digui quines són les diverses passes que s'han de fer a partir d'ara. Entenem que aquesta comissió ha de poder justificar davant de la ciutadania i davant de la pròpia administració, el conjunt de l'administració pública, doncs, per quin període d'anys és aquesta concessió, i això es fa a partir del que en diríem un pla empresarial, perquè d'alguna manera s'han de justificar si en són 10, si en són 15, si en són 20, i quines són les exigències que posa l'Ajuntament perquè això es compleixi i quines contraprestacions si n'ha de donar, dona. Andreu Mas, vicepresident de SICAC, moltíssimes gràcies per haver vingut aquí al Badalona Matí a explicar-nos amb detall en què consisteix aquest nou projecte del Parc de les Arts de Badalona, aquesta iniciativa, que esperem que arribi a bon port i fins aviat anirem tenint notícies sobre aquest cas. Que vagi molt bé. A vosaltres per haver-nos convidat.